Vinga, dona, tu ja coneixes tots els de la penya. I tant, que me'ls conec. Digue-li que sí, que foti el camp d'una vegada. Aquí tothom es fica on el demanen. Més que et freguin el cony en mena de pràvia i no em prenyis més. Seria dissabte que ve, vinga. Digue'm que sí. No. El xampany l'has d'obrir, l'ostres bravat. Té. Mare nostra de la crosta. Si la crosta cau, Marieta, adéu-siau. Ja estàs batejat. Ja ets un fill de puta més. Ara, torna al Sevilla i explica a tota la penya que t'ha batejat una paca com cal. T'ha de batejar una puta davant de tots els de la penya. Si no, el bateig no val per res. Calla, d'una vegada, i vés-te'n a buscar marro a una altra banda. I tu fes-te la manicura, menja't les ungles. Mira que t'agafo pel coll i t'envio de cap a la gossera malparit. Tu deixa-me-la a mi, que un dia que va dir, me l'emporta pel davant amb lo tramvie. Que m'heu despertat la criatura.